Thomas Bailey es podria descriure com el perfecte desconegut. Per una part, la seva tasca com a professor de l'Escola de Belles Arts de Frankfurt durant els últims 20-25 anys el qualifica com un gran productor d'artistes. Es diu d'ell que ha produït tants artistes com obres. Es poden veure quasi bé en aquesta exposició. I per altra, ha mantingut una intensa producció, bàsicament al seu estudi i amb els seus alumnes, però molt poques vegades s'han exposat les seves obres. De fet, estem davant de la seva primera gran retrospectiva, una exposició que intenta reunir obres des dels finals dels 60s fins avui en dia. És un artista que es manté en actiu, de fet el veurem d'aquí poc a la Biennal de Venècia, participant en una obra en col·laboració amb els seus alumnes, i és una obra que es podria qualificar de molt sorprenent. Molt sorprenent perquè una de les característiques fonamentals de l'obra de Thomas Bailey és la tensió productiva que manté amb els diversos presents pels quals ha anat passant la seva vida i la seva obra. És a dir, si bé podem reconèixer trets diferencials del pop europeu, de l'art cibernètic, de l'art conceptual, de la gràfica, del cinema dels 60s i dels 70s, seria molt difícil adscriure l'obra de Thomas a qualsevol d'aquests moviments. El que ell fa és, d'alguna forma, reescriure tots aquests moviments amb la seva recepció bàsicament alemanya, per crear una obra que no només ens dona la clau per començar a entendre amb màxima sofisticació la complicitat i la complicació d'aquests anys a Europa, sinó també ens dona la clau de les possibilitats que els llenguatges artístics poden tenir per entendre les societats contemporànies i el present, és a dir, el nostre present i no el passat. Per això penso que és una obra absolutament productiva. El visitant podrà veure aquarel·les de la seva primera època, els primers collages, una obra gràfica intensa i molt curiosa, pintura, escultura, i de fet penso que és un recorregut molt interessant i, com dic, molt particular per una part del nostre passat immediat.